Carta oberta a la batllessa de Reus, senyora Sandra Guaita. En primer lloc, i com no ens coneixem, crec oportú presentar-me. Soc Encarna Parreño, deixeble destacada del professor Carles M. Espinal, especialista en psicoestètica directiva, autora dels llibres Converses en Carles M. Espinal, Combat Patriòtic, i dels opuscles Us presentem la psicoestètica i homenatge a Josep Maria Batista i Roca, i coautora dels següents: Psicoestètica del líder político, la imatge d'un estat, sobre la integració dels immigrats, serà el 1992 l'any de la independència de Catalunya, i Front pel plebiscit per la independència de Catalunya, a més d'ésser una de les artífex que lluità des del 1990 perquè Catalunya votés democràticament i pacíficament la seva independència en un plebiscit. He pronunciat infinitat de conferències arreu dels països catalans i he escrit centenars d'articles que encara avui són d'una rabiosa actualitat. Un pic deixades les coses clares, ja us podeu imaginar que el motiu de la meva lletra és per denunciar públicament, com deia l'insigne patriota Joan Fuster, en relació al partit sucursalista del qual en formeu part, que no sou res més que uns mocs, ocupant els forats del nas del propietari, que és el PSOE, i fabricats a les seves cavitats, enganxats com a paparres. I com els mocs, no en teniu cervell ni cor, només sou virus que tot ho empastifen i emmalalteixen. Altrament, no es pot entendre que intenteu embrutar la figura d'un geni català com Antoni Gaudí, fent-lo enraonar la llengua de l'imperio, imposada primer per la força de les armes i amb sang. I avui, amb la col·laboració judicial del nas castellà dit PSOE i els seus mocs. Francament, feu autèntic fàstic, perquè no sou ni catalans ni castellans, només simples mocs que pengen d'un nas estranger, que us llançarien a la brossa si no fos perquè els feu la feina bruta a l'enemic. No sou exemple per ningú. Per això és urgent que tots els mocs dimitiu i marxeu amb el vostre nas. La figura del nostre geni català i independentista Antoni Gaudí és tan incommensurable que les vostres escopinades només us retornen a vosaltres i us cauen a sobre com una llosa. És impossible que comprengueu el geni i menys el patriota Antoni Gaudí, que ell tot sol, amb la seva magna obra, vencé una dictadura nazi, tot col·locant un enemic secular de Catalunya, tan poderós com l'estat del Vaticà, del nostre costat, bo i evitant la destrucció del nostre temple, la Sagrada Família, per més glòria dels catalans. La seva genialitat ha permès que Catalunya i la seva capital no s'esborrin mai del mapa mundial, i vosaltres, a banda de traficar amb mascaretes perquè no es vegi que sou uns mocs, què heu fet per Catalunya? Ara preteneu esborrar-nos de la faç de la terra castellanitzant el geni? L'agressió us retornarà com un bumerang, que cada dia són més els catalans que saben que Antoni Gaudí només parlava català, que plantava cara als colonitzadors castellans negant-se a fer servir el seu idioma i que per arribar a ser genis ens cal pensar i enraonar una llengua tan poderosa com la catalana. Vosaltres, els sucursalistes assimilats per l'atrotinat imperi espanyol, no passeu d'ésser uns vulgars mocs. Atentament,